Us recitaré una trilogia de poemes de Manel Tosca, amic, poeta i lingüista que va néixer el 1921 i ens va deixar el 2008, de Viladecans de tota la vida, gran mestre del capítol nobiliari dels homes i dones deparats al Principat de Catalunya. Ell va visitar Auschwitz el 95, quan feia 50 anys de l'alliberament. Ara celebrem 75 anys d'aquest alliberament. Ell va visitar-ho als camps de concentració amb la seva esposa Isabel, que ara ha fet 100 anys i que des d'aquí felicitem. Gràcies també al seu fill Manel Tosca, que m'ha fet arribar aquest poema que sempre m'ha emocionat i m'ha fet plorar per dins i per fora. Aquests poemes van guanyar el Premi Viola d'Argent als Jocs Florals de la misteriosa llum de Manresa l'any 95. Formen part del llibre Sala de Miralls. I diu així: et diré, petita Ester, Auschwitz. Al cim d'una muntanya de cabells he vist les teves trenes, petita Ester. Nena jueva i inconeguda. El fred cristall de la gran urna no em va deixar besar-les devotament, com el que besa la relíquia d'un sant. Quan tot just despertaves el misteri i el teu esguard meravellat bevia a glops el goig de viure, enmig d'ombres i de pors, amb gest brutal, et van ser arrabassades les teves trenes de perfum de mel. I en el cor esfereït i tendre naixia un plor que regava silent les flors marcides de la teva carona. I el crit més estrident moria als llavis ressecs. Les ales blanques, noves cada dia, dels teus somnis d'infant, s'han romput contra el mur de la basarda. En el teu cel hostil, l'esbart de corbs sorgits de la tenebra dibuixa un tètric vol damunt les seves preses. La mort omnipresent, guarnida amb altes gorres i enllustrades botes, fa la ronda d'ull diari del seu feu. Herr Kommandant és alt i té les mans molt fines. Els seus ulls blaus es guarden en fredor de glaç. Al costat dret del pit, amb les urpes obertes, llueix l'àliga, símbol de poder, l'àliga infausta. I pas a pas vas fent, petita Ester, la teva vida dolorosa, arrencada del niu, i ara només t'envolten uns espectres vivents que, com a tu, els respira l'angoixa, vestits de ratlles inflamants. Al cim d'una muntanya de cabells he vist les teves trenes, petita Ester, i no he pogut besar-les.